Benvinguts i benvingudes a la Cultura Cura. Una setmana més estem en aquest programa que intenta que tots tinguem més benestar emocionals, que estiguem més contents, més feliços, més conscients de nosaltres i de les nostres emocions. Avui ho farem a través d'una vessant artística, que és la vessant artística de la música, i concretament en el món del hip-hop i del rap. Per acompanyar-nos en aquest programa tenim a la Núria Alemany, que és gironina. Hola, Núria. Hola, què tal? Molt bé, molt contenta de conèixer-te. Aquí davant nostre tenim un llibre que té molt de mèrit, perquè les coses teòriques, posar-les, ara en parlàvem, no? Lo difícil que és tenir aquesta reflexió i poder-ho expressar, però és molt important escriure les coses, no? Sí. I abans que parlem del llibre que has presentat i que has fet, jo voldria començar d'una manera fàcil. Com va començar tot? Tu em deies, jo era un adolescent, no? Bueno, això de... Sí, com va començar tot? En relació al hip-hop, i a la teva manera de veure la vida, com la música pot ser una eina educativa. Clar. Tu estàs treballant a nivell individual, a nivell comunitari, grupal, i ajuntes l'educació amb la música, no? Sí, amb això té molta potència, no? Sí, amb el que és la cultura hip-hop, no? Que això sempre ho explico. La cultura hip-hop conté diferents vessants artístiques. Una d'elles, com molt bé dius, és el rap, no? La part més musical, que també inclou el que seria el DJ i la producció, no? De fet, el hip-hop va començar així, els primers protagonistes eren els DJs, els que punxaven la música. Llavors no hi havia gent que rapejava, sinó que hi havia un MC, un mestre de cerimònies, no? En el moment que presentava el DJ. Llavors també té el hip-hop com a cultura el graffiti, que és la part més visual, i el breakdance, que és la part del ball, no? I bé, va començar en mi, en la meva adolescència, d'una manera molt, molt pura i innocent, no? Perquè jo em vaig trobar amb aquesta necessitat primerament d'escriure, d'expressar la meva identitat d'alguna manera, de trobar alguna forma que em representés, no? Buscava en mi mateixa aquests referents alhora que veia a fora unes possibilitats d'una cultura que a mi em cridaven molt l'atenció, no? Estem parlant dels anys 90, principis 2000, no? Llavors ja hi havia cert, podríem dir, grafiti o muralisme aquí a Girona, hi havia moviment de rap, i jo com a adolescent aquesta necessitat d'escriure la tenia, no? Llavors vaig descobrir el rap a través de diferents temes, concretament eren temes d'un grup de Madrid que es diu Club de los Poetas Violentos, CPV, i allà vaig dir, ostres, quina possibilitat de cantar el que escric, no? I va ser com una catarsis. Llavors, a partir d'aquí va començar tot el meu procés amb el hip-hop i conèixer la cultura i practicant-la, més aviat practicant-la, saps? Què vols dir quan dius practicant-la? Doncs fent rap, fent els meus flops, els meus grafitis, les meves peces, vull dir... O sigui que no ets una artista teòrica que pots fer un llibre, sinó que tens diverses vessants, no? Que a més balles, dibuixes... Sí. Bueno, el ball no és el meu, podríem dir, no és que no sigui el meu fort, sinó que no m'hi he focalitzat. Un temps sí que vaig ballar. Però breakdance, per exemple, m'agrada, però no el solo practicar sovint, però sobretot les que domino més són el rap i el grafiti, no? Llavors, practicant-les en aquest sentit, no? Jo com ara faig amb els adolescents és el que jo vaig fer amb mi mateixa, no? La búsqueda d'aquest estil, la búsqueda d'aquesta reflexió mentre estàs creant, perquè en el fons estàs creant. No, en el fons hi ha la superfície, sí, estàs creant. Totalment. Tu ets una persona molt creativa, no? Et reconeixes... Ho he acabat veient amb el temps, sí. No, et costava veure-ho? No hi pensava, no és una cosa que hi penso, però a mesura que t'ho van dient... Clar, el ser humà, de fet, quan se sent més ple és quan crea, ja des d'una pintura, des d'una recepta de cuina, fins a crear, no sé, el teu propi moble, no? Al final això et fa sentir ple, és un bon poder que tenim, jo crec, ser creatius. Què recordes de la teva època que tenies aquest grup de rap a polvo? Com va anar? Una època... Ets més joveneta, Molt bona, sí, eren els meus 20,
va durar com 6 anys el grup, va anar creixent de boca a boca, perquè no hi havia YouTube, com a molt les xarxes que utilitzàvem era el MySpace en aquell moment, sí, que et penjaves la música i la gent la podia escoltar allà, però ens movíem molt fent concerts. Vull dir, mira, només t'explico que fins al final dels 6 anys no vam gravar cap maqueta. Llavors la gent ens cridava per lo que havia vist en els concerts, no? No tenien aquesta plataforma per escoltar, però no havíem tret una maqueta físicament, no? Llavors, molt autèntic, molt autèntic. Doncs ara escoltarem el primer tema que tu has escollit, Núria, Núria Alemany, estem aquí a la Cultura Cura. Sempre els nostres convidats o convidades els diem, porta'ns un tema i explica'ns per què l'has escollit, què és el que t'agrada, què has pensat. A veure, aquest és un tema que és un tros, és el meu tros d'un tema que vaig col·laborar amb un amic, el Saike de Manresa, perquè el grup va néixer a Manresa, a la ciutat de Manresa. Jo estava llavors vivint allà, no? I he escollit aquest tema perquè tampoc és... Els temes de rap que jo feia en aquell moment duraven entre 3 i 4 minuts. Ara això ha canviat una mica. Ara tot ha d'anar molt més ràpid, no? Però clar, hi havia molta lletra. I aquest tros precisament dura 1 minut i poc i crec que té molta força i representa molt aquells inicis. Cantava tant en català com en castellà, tal qual me sortia, no pensava en la llengua. Vull dir, tal qual me sortia de dins, després acabava veient mires en català o en castellà, no? Doncs aquest és en castellà i es diu Querían Realidad. Quiero estar, quiero molestar, quiero controlar tu malestar, quiero la chispa, quiero encender la brecha, quiero cosecha y quiero rabia, quiero que te rompas la cabeza, que el cuello no lo muevas, el bling bling solo es superfluo, no cambiaremos nada, si por 2 soles levantas escudos, rap duro, porque el pueblo es duro, no hay individuos, hay burros productivos, con los gitanos el mundo se escandalizó, moros blancos, japos, los de 20 metros cuadrados, compro oro, vendo emoción, y al indio lo matamos a tiros, niñas putas os quieren a tiro, el mundo es nuestro, pero el saco no comemos todos, vais locos por chochos, banderas de equipos y manis muertas por antidisturbios, nacimos pa' esto y con esto renazco, puedes llamarlo rap o golpe de estado, de choque da de sí el fin, da igual que colonia gastes, si el animal se contiene, son 2 y el polvo cuece, con miles de voces, usted tira misiles y siles vestiles, que es de su vida triste, toses, a la vida toses, poco a poco estás muerta, la calma te jode, porque a menudo no grita, pero ahí está. El rap sempre amb aquesta força, no? que té aquesta potència... Sí. M'agrada per això, de fet. Potència lírica, no? La lírica és molt important en el rap. De fet, sí, explica'm-ho això, què vols dir? Bueno, hi ha gent que considera que rap no és cantar. Llavors... És rapejar. Recitar, però estàs seguint un ritme, estàs rapejant sobre una velocitat, uns BPMs, una melodia, llavors has de seguir cert ritme. Per tant, és música. Facis més cant o menys mentre ho estiguis rapejant, però evidentment és música. Escolta'm, tu hi ha un país a la teva vida que és molt important, que tu hi has anat i has viscut, que és Mèxic. Explica'ns. Sí. Què tens en Mèxic? Crec que ha estat una experiència molt positiva per tu i deus haver pres molt i és un país a nivell social i cultural d'una potència brutal. Bé, sí, va ser una època que va durar 6 anys, també ben bé, que hi anava i tornava sovint, un cop l'any hi anava, fins que m'hi vaig quedar un any sencer, i aquest any va ser molt profitós perquè vaig veure com la meva feina, perquè també em dedico a aspectes de comunicació gràfica, digital... Sí, perquè tu vas formar-te en publicitat, no? També? Sí, però això no t'ho ensenyaven a la carrera, el que he pres. No, vale. A nivell disseny, programes i tot això no ha sigut molt autodidacta. La carrera era purament teòrica, no? Sí. De fet, la vaig estudiar precisament perquè odiava la publicitat.
sincerament, era com, això ens està a punt de dominar, missatges per tot arreu, no? L'aspecte més de la imatge estava agafant molta força, i jo dic, aquí ens intentaran vendre qualsevol cosa a qualsevol preu i a través de qualsevol missatge subliminal. Llavors jo vull saber com funciona, no, l'engranatge, i per això em va interessar la carrera. I llavors, bueno, com que al final, això que dèiem, no? Si acabes fluint a la vida, acabes anant a parar a el que realment t'omple, i al final a mi és la creativitat, crear l'art, i també m'he dedicat molts anys al tema de la il·lustració, vídeo, motion gràfic, no? Poder explicar a través de l'art digital qualsevol mena de missatge comunicatiu. I allà a Mèxic vaig treballar per Andrés Manuel López Obrador, que va ser el president de Mèxic durant 2 candidatures, i ara hi ha la Clàudia Sheinbaum dins del mateix mandat, no? AMLO, el grup de Morena, i allà me'n vaig adonar, jo sempre tenia la mira a nivell polític, tenia una mira molt internacional, no? Mai m'he quedat només amb el que és la política espanyola, no? I sempre m'ha interessat molt els governs socialistes, el chavisme, la Cumbre del Sur en el seu moment, no? Tot aquest aspecte més social que des de la part més capitalista sempre estan com tirant merda, dit així, de males maneres, no? Però... I allà vaig veure realment com aquest socialisme era real, perquè treballava molt pel poble. L'Andrés Manuel venia del poble i vam fer tot un programa electoral explicat en diferents càpsules visuals en què cada un explicava ben bé el que faria, ja sigui pels pobles, creació de noves carreteres, perquè molts estan aïllats, reducció de la força policial, que era molt corrupta, i en pro a una millora més en els carrers. Llavors em vaig sentir molt ben utilitzada, no?, en aquest aspecte. Professionalment, sí. I allà vaig viure, no sé, unes experiències amb la gent, no sé, Mèxic és un país, dintre de tot és molt classista, però jo... hi ha o classe molt alta o classe molt baixa, llavors no hi ha entremitjos. I no vas tenir tentacions a quedar-te? No. Tenies clar que volies tornar Sí. a Catalunya? Tentacions en vaig tenir perquè m'ho van proposar, però per la practicitat, la família, no m'hi veia. O sigui, he tornat i tornaré ara també, aquest estiu, però quedar-m'hi no. De fet, és una ciutat tan gran. 10 milions, em sembla que... Sí, és un altre estil de vida. Sí. Et mous a tot arreu amb cotxe, per anar a un lloc tardes moltíssim, no? Llavors, bueno, funciona per estats. És molt maco viatjar per Mèxic, que també me'l conec molt al país. Escolta'm, i Núria, quin segon tema has pensat compartir amb aquest programa de la Cultura Cura? Què has pensat? Què ens has portat? Vale. Us he portat un tema, aquest és en català, que és un tema que forma part del meu segon àlbum, que es diu Y sigo rapeándolo todo, que és un tema que vaig fer concretament a un geriàtric, vaig escriure en un geriàtric mentre visitava la meva àvia, i es diu D'aquí 100 anys estarem tots morts, però ho diu en un sentit positiu, en un sentit més aviat no desolador, sinó que més aviat en siguem conscients i aprofitem, no?, aquest temps que tenim aquí, i al final estarem tots morts. Llavors no donguis importància a certes coses que n'hi dones massa i valora les que tens, no? I forma part d'aquest àlbum que vaig voler gravar, concretament són 11 temes que vaig penjant a l'Spotify de mica en mica, que són un resum del 2020 al 2024, uns 4 anys en què em vaig anar trobant diferents músics, vaig anar gravant diferents temes, i alguns sonen potser més punk, alguns sonen més rock, alguns sonen més rumba, però tots dintre d'un aspecte hip-hop, perquè jo rapejo sobre totes aquestes instrumentals. Llavors, l'àlbum podríem dir que és d'un estil musical que en diguem hip-rock. Anem a escoltar-lo. D'aquí 100 anys
ja estarem tots morts. D'aquí 100 anys ja estarem tots morts. Passa tot el que passa, per molt que perduri tot el que dura. I no fa falta que juris que avui estàs aquí, però demà pot ser que la palmis. D'aquí 100 anys ja estarem tots morts. Tots morts, tots morts. D'aquí 100 anys ja estarem tots morts. Tots morts, tots morts. Ressona tot el que sona, les crostes supuren, les ganes de cura. Sembla mentida, però no hi ha res més a dir, i el que cal és col·lectiu. D'aquí 100 anys ja estarem tots morts. D'aquí 100 anys, d'aquí 100 anys, d'aquí 100 anys ja estarem tots morts. Tots morts. Vull tot el que vull, per molt que giris el cap segueix bullint, i cal que afrontis tot el que sentis, per molt que no ho acceptis. Sents maquis revolcant-se en els cementiris, fins que no miris a un altre costat, no jutgis. D'aquí 100 anys ja estarem tots morts. Tots morts, tots morts. D'aquí 100 anys ja estarem tots morts. Tots morts, tots morts. D'aquí 100 anys ja estarem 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 tots morts. D'aquí 100 anys, d'aquí 100 anys, d'aquí 100 anys, d'aquí 100 anys ja estarem tots Construeix nous ponts educatius. Aquí estàs ajuntant la creativitat, l'art, amb aspectes educatius. Com arribes a ajuntar aquestes dues coses i de fet a la pràctica fas molta feina Sí. amb adolescents, als instituts, i segur que té molts bons resultats, perquè em sembla molt bona idea que arribi el hip-hop i el rap als joves, perquè ells connecten molt. Sí. No sé si, abans moltíssim, no sé si ara encara amb tot el tema del TikTok i de... encara, però bueno, més que mai s'ha d'estar allà, no?, perquè ho vegin, no? Com el poder de la música pot inspirar-los. Sí, al final és que hi ha la música, el grafiti, totes les arts en general impliquen aquest aspecte de crear, no? De crear des de la imaginació, des d'una projecció. Hi ha d'haver com una certa connexió amb un instint, no? Llavors, tot això, i juntament concretament amb l'art del hip-hop, que ve de barris marginals, i gràcies al hip-hop van aconseguir sortir-ne d'aquesta situació seva. Llavors, tot això, tot aquest cúmul, des del context en què es va generar aquesta cultura, fa que les seves arts et permetin aquesta transformació o et permetin aquesta búsqueda del benestar, no? Llavors, tot aspecte artístic ja, com he dit, implica aquest aspecte creatiu. Llavors, implica aquesta connexió amb un mateix. I jo, concretament, en aquest assaig, que és un assaig, explico, a través de 15 casos pràctics, com aspectes teòrics, com en podríem dir, la búsqueda d'aquests referents, la necessitat de connectar amb aquest imaginari que et fa trobar aquesta creativitat i aquesta transformació revolucionària dins teu, fan que aspectes com, per exemple, el context en el que visquis, sobretot context, jo treballo amb adolescents amb risc d'exclusió també, contexts en els quals
no són del tot còmodes, no?, per l'adolescent, pots arribar a jugar amb aquesta interpretació, no?, i a partir d'aquí veus un cert punt de llum dins de la foscor. Llavors, sobretot, això ho recalco molt, no?, el hip-hop és una eina que ajuda a aquesta transformació social i a aquesta reflexió, perquè a part de que has de transmetre el que tu vols transmetre o la realitat que tu vols explicar, mentre l'expliques, el procés és el més important, mentre intentes arribar a aquesta disciplina artística a través del grafiti, del rap, aquest procés és el que et transforma, no? I això és bàsic, sempre ho treballo molt en els meus tallers, no? Vull dir, no és només te vinc a ensenyar com funciona l'esprai o et vinc a ensenyar a rapejar, no, anem a fer un procés a través del rap o a través del grafiti. El nom del projecte es diria Hill Hop? Aquí és on englobes tota la teva feina actual. El projecte educatiu i artístic. Hill vol dir senar, en anglès, i Hill Hop, al final el hop acaba sent la posada en pràctica, no?, d'aquesta sanació, perquè hip-hop està formada per aquestes dues paraules. El hip, que s'explica en molts llibres i ho explica diversa gent, no? El hip seria com la teoria i el hop seria com la pràctica. Llavors el pensament i la posada en acció, no? Parlem una mica de tu, més a nivell emocional intern. Què ha significat a la teva vida i a nivell emocional estar portant aquest projecte, estar treballant en el món del hip-hop, en el món educatiu? Com ho estàs vivint? Perquè de totes maneres no serà fàcil tirar, tu ets una persona que tires endavant el teu projecte i que et vas buscant la feina, tu mateixa et publicites, vull dir que hi ha una feina de perseverància, com a mínim, brutal. El que passa que està bé perquè te'n vas a Nova York i allà t'esplayes, Bueno, allà m'ho passo molt bé, Allà agafes energia positiva. Sí, la veritat, sí, energia d'aquesta més comunitària, podríem dir, perquè el hip-hop és comunitat. Sí, és treball en comunitat, no? Vull dir, evidentment pots anar a fer-ho sol, pots escriure sol una lletra de rap, però al final l'has d'expressar davant d'una comunitat, no? La fas realitat així, com tot art necessites expressar-lo, no? Que no ho fas per això, però hi ha aquesta necessitat. Llavors, des d'un punt de vista personal, ho visc, és un projecte amb molts reptes, perquè tant reptes des del punt de vista de cada projecte és un repte, fins al repte en si mateix de portar tu mateixa un projecte, no? Un projecte de molts projectes. Llavors, sí, evidentment estic fent totes les branques que requereix aquesta feina, des de la gestió, amb les entitats necessàries, fins a la publicitat, la preparació, la posada en escena, el treball amb els joves, que a mi m'encanta això, que no m'ho treguin mai, no? La peça final que es creï, no? Al final tot és un cúmul de feines que fan possible el resultat, no? I escriure també aquest llibre ha sigut com una feina però necessària, necessitava com ordenar, no? Llavors tot va vinguent, com que ho visc en mi mateixa, aquesta feina forma part de la meva realitat i veig els resultats amb els xavals, vull dir, m'han vingut moltes vegades xavals o xavales que m'han dit m'ha encantat, han tornat el dia següent, mira que he escrit a casa, he escrit una nova lletra, això m'encanta, passa'm música, no? Els hi he descobert. Sobretot m'agrada molt descobrir-los música dels inicis del hip-hop, no? Perquè no els hi arriba, són generacions que si no s'ho busquen ells no els hi arribaran, no? Temes dels 90, 80, 70, va néixer els 70, llavors m'omple moltíssim. Sobretot per l'aspecte de treballar amb els adolescents, que són ja no només el futur ho som tots, no? Però són les noves visions que venen. Llavors, moltes vegades hi ha tanta feina a fer, perquè moltes vegades venen
frustrats, creixen frustrats, desmotivats, quan hauries de tenir més motivació i energia, no? I això et fa veure que cal fer feina, perquè la motivació és l'últim que es pot perdre. I tu quan descanses d'això, a part de viatjar, que segur que t'agrada molt, com a mi, són les grans passions, Sí. quan estàs per Girona o per aquí per Catalunya, a nivell cultural, perquè ens agrada recomanar coses, saps? Ens agrada, no sé, aquest cap de setmana deies que podies recomanar-nos alguna cosa, t'agrada anar a veure exposicions, ets cinèfila o ets més de quedar-te a casa veient sèries? Com et nodreixes? O ja en tens prou i dius, jo ara desconnecto de l'art i de la creativitat i faig magdalenes? No desconnecto mai, de fet, perquè si no creo pels altres, creo per mi, no? També tinc un estudi al Baix Empordà, que allà me'n vaig a crear, a pintar, enmig del camp. Llavors em nodreixo de tot, des de passejar pels carrers fins a parlar amb la gent del barri, que també en el barri he regalat, entre cometes, un mural molt llarg que representa tots els negocis del barri, que de fet ells m'han ajudat, han col·laborat, no? Em nodreixo d'idees, de converses, de sèries de Netflix, evidentment no sóc gens de sèries, no gaire, sóc més de documentals, biografies. De fet, mira, aquest dissabte fem un bolo amb Viu Autisme. De fet, no descanso ni els caps de setmana, saps? Ja és una entitat, no? Sí, és una entitat de Platja d'Aro i allà farem un grafiti, que ja hem fet el procés de pensar-lo, per poder representar alguna més que l'autisme, perquè són autistes, però alguna més, no? I, ostres, en tenen moltes ganes, i veure com això ajuda a interioritzar tots aquests conceptes també, a tenir la força per anar allà, expressar-ho, pintar la paret i dir, mira, estic orgullosa d'haver fet això, no? Em vaig nodrint dels projectes, principalment, els viatges també, tot. Núria Alemany, estem acabant. Són 30 minuts que passen rapidet, però que ens ho passem superbé i sempre ens quedem amb ganes, no? Que això està molt bé. Hem tingut avui en Jofre Ferrer, ens ha estat ajudant com a tècnic de so, gràcies Jofre. Núria Alemany, ens tornarem a veure, perquè m'ha semblat molt interessant tot el teu projecte i transmets una energia de molta alegria, saps? I això és molt necessari. I Pilar Fornés a les vies de veu, ens veiem la setmana que ve amb la Cultura Cura. Adeu. Adeu. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me.